Espanya, el barri de Can Anglada, la plaça de Can Anglada, la plaça Roja, la mina, el Raval, i amb 30, amb tot. I aquesta visió negativa la volem canviar. I fa un any i mig es va començar a reunir quatre gats, els que van començar, i si tenim força és el que diem. No estem molt a la vora d'aquest objectiu, però nosaltres el que fèiem és ajudar a fer reclamació.